Anem a veure, el Partit Popular està, en fi, podrit de casos de corrupció per tot arreu. Nous, Brugal, Taula, Gürtel, Marsa, Ciexa, Cooperació, ací, en Madrid, en Galícia, en fi. Tres tresorers del Partit Popular han estat imputats. La mateixa Rita Barberà està, en fi, en tela de judici en tots. Jo crec que més enllà de lo que són les actuacions dels jutges, hi ha una altra cosa que jo crec que estan demanant la nova generació, la nova política, els nous temps, i és assumir responsabilitats polítiques. No creu vostè que els dirigents del Partit Popular, tant a nivell estatal com a nivell d'ací, haurien d'haver assumit en algun moment algun tipus de responsabilitat política i haver dimitit per la seva responsabilitat política?